surti al carrer, parli amb els comerciants, la situació és la que és i la situació no és bona i la moció és precisament això, un crit d'alerta que va en la direcció de dir arremanguem-nos per evitar mals majors. I no es tracta de ser pessimista, som optimistes al contrari, perquè creiem que aquesta ciutat pot anar molt millor. Per això el presentem la moció, perquè som optimistes, perquè creiem que fent aquest crit d'alerta, demanant al govern que reaccioni, que veiem que de moment no té efecte, estem convençuts que la ciutat pot anar molt millor, perquè veiem el got mig ple. Plantegem en aquesta moció 3 grans àmbits d'actuació que nosaltres creiem des d'Igualada Som i el PSC, el grup Ciutadà d'Igualada Oberta, que són els 3 grans àmbits que cal afrontar per millorar la situació comercial a la nostra ciutat. En un primer punt, la necessitat de renovar la planificació urbanística d'Igualada a través de la redacció d'un nou POM. Pot ser reiteratiu, però és el que la ciutat necessiti, que englobi tota la ciutat, però amb el barri del Rec com a prioritat per generar nous usos en aquesta zona d'Igualada que encomani nova energia al centre de la nostra ciutat. El segon punt és que s'implanti un pla de xoc de dinamització comercial, amb un pla, per exemple, de gestió dels locals buits, amb millores urbanístiques, accions de dinamització i una gestió quirúrgica dels diferents locals al centre de la nostra ciutat per garantir un recorregut de compra atractiu i útil de cara al visitant i que no hi hagi locals buits als carrers principals comercials d'Igualada. I el tercer punt és el de treballar conjuntament amb l'entitat Igualada Comerç com a representant del comerç en aquesta zona del centre de la nostra ciutat en una experiència de compra que faci Igualada atractiva, única, per atraure compradors i compradores. Una experiència de compra que es pugui dissenyar tot unint l'oferta d'oci, l'oferta de gastronomia, l'oferta de cultura i l'oferta de comerç per garantir aquesta Igualada Experience per venir a comprar a la nostra ciutat.